ha finalitzat ara mateix l'actuació de Néstor Montt, que avui s'ha convertit en un metrovador, presentant el seu treball Amor de Terra. Néstor, com ha sigut l'experiència sin el metro? Pues bueno, ha sigut una experiència, la veritat, molt, molt sorprenent, no? Perquè, clar, t'imagines que la gent anirà, estarà passant i ningú es quedarà ni res, i no, i ha vingut gent, heu tingut que treure cadires i tot perquè estiguin assentats, i no sé, i també ha estat molt curiós veure com la gent passava i es parava, es quedava mirant, i n'hi havia gent que es quedava un ratet a sentir-ho, com si no tingués la pressa per a tornar a casa, i digués, mira, jo estic així, ho sé. M'ha agradat, ha sigut tota una experiència. I bueno, i allò de portar la cultura a espais on està la gent, me pareix una magnífica idea. Bueno, vamos a hacer ahora una canción de este disco, es el Pas Doble de Francisco. Històries que parlen d'amor, ella envoltada de cera, ballava i ballava a dintre el meu cor. Ella envoltada de cera, ballava i ballava a dintre el meu cor. Bueno, tenim que dir també que el pas de persones d'avui ha sigut de 1.500 persones, són les que han constatat així a Néstor. És una manera també de que tenim d'oferir-los actuacions de qualitat i prestigi en un moment molt difícil com és l'actual. Bueno, però avui estaves presentant Amor de Terra. Conta'ns cosetes del teu treball. Bueno, Amor de Terra és un treball molt orgànic, no? I molt emotiu, que dedica sobretot a un poble de Xemesí i per extensió a la Ribera. Conte un poc els seus conflictes, les seues històries, molt de prop, parla de casetes de camp, parla del riu Xúquer, arreplega cançons tradicionals com les xiques del Xemesí, totalment inèdites, no estan cap disc, jo la vaig arreplegar d'unes dones ja majors i fer la meva versió. I bueno, és un treball d'estima a la terra i a la cultura. Amor de terra i amor de palmera, amor de sèquia plena de granotes sin marxar. Avui has estrenat cançons al Cine del Metro. Sí, clar, del disc ja fa un temps i ja tinc cançons noves que tinc moltes ganes ja d'anar tocant i estrenant en directe. Avui hem fet 4 o 5 cançons noves que, bueno, que espero que l'any que ve estigui gravant-les en un disc nou. I també han vist la gent, molta gent, ens ha sorprès molt que s'ha parat tot tipus d'edats. Tu creus que, nosaltres pensem que tu pots arribar a molta gent, tu creus que pots arribar a molta gent? Bueno, jo crec que sí, perquè jo penso que aquesta música no té una franja molt, molt delimitada, no? De fet, n'hi ha persona prou major, n'hi ha una parella prou major de un parell així.
i per altra banda també hi ha gent prou jove. I més d'un xiquet ballant. I més d'un xiquet, vull dir, jo penso que arriba, aquesta música arriba a tot el món perquè precisament no està emmarcada dins de cap tipus de música concreta, no? Que sí, que pots dir, és rock, és pop, és indie, és... No, és música, simplement, de cantautor, en instruments acústics, que això, jo penso que això, que arriba, pot arribar a totes. Els seus amors es diuen carinyosos, de quan en quan alguna altra mossa també els agrada, després anar al cine, com està fosc, uns en altres s'arrimen, i si algú es pilla de fandango i dissimulant canten el tingo tango. Si és que tengo el tingo tango, si és que el tango tingo tengo, si és que tengo el tingo tango, de la taverna jo vengo. Si és que tengo el tingo tango. Quins projectes tens ara? Bueno, en este moment estic composant noves cançons en la idea de, en un futur, enregistrar-les i trauré un altre disc. Bueno, per altra banda, com a guitarrista estic en Descent, també te refereixes a aquest tema? Sí, també aquí estàs acompanyant. Bueno, la gent pues, té molt conegut, molta gent. Clar, jo el conec, me sona. Sí. Bueno, sobretot estic com a guitarrista de Pep Jiménez Botifarra, que jo penso que molta gent en coneix per això, perquè hem rodat en aquests últims anys, hem rodat molt, també col·labore puntualment en Carles Dénia. En Mar Aranda també. En Mar Aranda també tinguerem un afer antigament musical. En Sendraires. En Sendraires, per exemple, que he tocat alguns temes de Sendraires així també. I, bueno, compose música per a un grup de recitació poètica de Almussafes que es diu Arxila de l'Aire, un altre que es diu Confiteor de HMSI, vull dir, bueno, un poc mercenari de la copla, saps el que vull dir? Treballant per a uns i per a altres. Bueno, pues estem encantats. La setmana passada vingué Nanai, en Rumba i Rigui, que ha vingut Néstor Mont, en música de soca d'Arrel i cançó d'autor molt personal, una meravellosa barreja. I la setmana que ve tenim Hip Hop X Pro. Esteu convidats. Així ha llegut Paco Lucas. Company de fatigues musicals, Josep Maravilla, la guitarra. Podrían a mí o la cara o la que me es bulla forma, pero...